La primera de les propostes del cicle musical dels dijous, l'Oftast Autors, ens acostava a un músic local. Ferran Tosquelles, amb la seva música, parla de les seves històries i reflexions per tots aquells que les vulguin escoltar. Entre les seves lletres trobem temàtiques com la mort o el feminisme. Les seves influències musicals són la nova cançó, George Brassens, Michael Laboa i el panorama musical basc dels anys 80 i 90. D'aquesta barreja i el seu toc personal sorgeix un estil musical molt intimista, amb una guitarra molt delicada però que a vegades deixa entreveure el seu optimisme. Feta la mitja part, Tosquelles va voler sorprendre la seva audiència i es va acompanyar de dos músics més a l'escenari. Iago Calvet va posar el seu toc al saxo i José Luis Insúa s'hi va sumar amb la guitarra. Entre els tres van millorar la proposta inicial i van allargar una mica més la nit musical de preparació pel primer dia de Tastautors.